benvinguts en aquest segon gameplay tant de temps, que sí. Aquí estic amb els meus amics, el Joey, el Tigman, i el pringao, el no sé què, és que no necessites. Anem a fer una partida així de Nuketown, amb ballestes i cuchillos basílicos, ¿vale? ¡Inicia! Veieu, això, les classes mira que llarg el francotirador. Sí, és com la meva polla, l'Anaconda, patentada per Anacon TV. Jo t'anava a explicar un xiste sobre la meva polla. T'anava a explicar un xiste sobre la meva polla. Però és que és massa llarg! És un cigronet. L'Alberti. Què li diu una així a una altra? Va, calla. Perfecto. Estamos aquí en Nuketown, ¿no? Sí, no veo nada. Solo veo cabeza Alberti. Está en medio, coño. Ai, güey, no me seas pancho. Uy, vaya mierda, puta merda. Quina és? Jo soc a Ah, browser huevo. Quin era, la primera o la Jo segona? vaig a Basílico. Vale. Quina puta merda! Vale, dale like. Estem aquí amb la ballesta, tots preparats. Pues es pot fer de campero. Toma! Primera baixa! Si no es veu una merda, tio. Primera baixa! Fan fotre. T'has de fer fotre. Hola, al igual, tio, va. Alberti. No, que t'has de fer fotre. Què ha sigut? Jo no, Qui m'ha matat? que jo no. No, suïcidi no. Bueno, a la nova bestiata ja han donat un premi al jugador més... El jugador amb la teta més grossa. Hòstia! Sí! Segur. Que no veig res, tio. Hi ha algú a la finestra? És que jo sé. Aquí es todos contra todos. Sí? Sé que no. No he hecho una merda! Qui m'ha matat? Cabeza. Jo veig l'indicador. Patentat per Stevie. Jo faig de campero, vale? Vale. Ei, Esteve. No importa. Això és trampa, Qui tio. l'ha matat? Això Qui és l'ha matat? abús dels drets Això és rauxa, Clar que sí, home. Al igual, tio, però què fa? Ah, mierda, hombre. Tira aquest de terra. Jo. Estava buscant. Em vull confondre amb l'asfalt. Un lloc! Qui em saluda per la finestra, va. ¡Oh! nena! Jo et saludo per la finestra. Aquí, a la grava. Et saludo. Ai, fill de puta, ets un cabrón. Jo també. I d'on has fallat? Et fa la caminata? No! Sí que va. Sí que val, tio. No val. No em xupa la por. Anda. Jo no he ganivetat, jo Alberti, gira. Que no, jo... M'acabes de ganivetar, No t'acabo de ganivetar, et juro per tots els déus que t'he fet. De Skyrim. No, Skyrim no, de... Del Juego de Tronos. Sí. Que n'hi ha en sé? Espartaco és una merda. Què fa tanta gent? És una convenció gay. Tu massa, marico. Marico. Què vol dir això? Qui hi havia? Tio, el Tomàs és molt aquí. ¡Oh! Sí. ¡Agua fiestas! Valentí gay! ¡Oh! Calleu, des d'aquí volíem saludar el nostre amic Arnau Tomasa, que segur que està follant. Amb l'Andrea. Això no ho digueu, Això no digueu, que s'ha de recortar. ¡Oh! T'he matat. Sí, no sé com. Y bueno, después de tanto tiempo de ser Encara no hi ha prestidigitació. Clar! Xupa'm la puta polla, sí que hi ha prestidigitació. Si tenim el... Estamos aquí en Nuketown. Tomahawk, capullo. ¿Vos deixar Toma. ¿Me dejas hablar? ¡Oh! Anda, mira. Mira. ¡Ah! M'han matat també. Puta merda. Obre la boca. Mierda, salta! Mamons. Aquí ningú està matant en Franco, Hola, youtuber! Arnau, anem amb francos. Soy Sam el Gordo TV. Moraleja és un Aquí desde el gordo. Ártico con los únicos. A Moraleja és Li un... toques la teta. Ho ves? Xupa'm la polla. Mira, Alberti, t'estic seguint. Que et follin. Que si us la mengeu, cabrons. Que si us la mengeu, per què no us mengeu d'una altra puta fletxa? Que hi ha algun camper allà? ¡Sí! Agua fiestas. Sí, yo sé. Yo soy un puto campero. ¿No has sacado la puerta? ¿Vas a tocar la polla? ¿No? ¿Quieres comerte algo? ¿Quieres comerte algo grande? Qui m'ha matat? ¡No! ¡No! No! Ja ha sigut.
Tio, ens hem mort els dos. Sí, però som hitman. 10! Que he sigut, tio, sempre igual. Jo! Ei! Ei! A veure, Sí! a veure si no t'apunta tant. Vaya putada t'he fet. A veure si no t'apunta tant mires al terra, que pullis, duel. Oh! Puta! Oh, merda! No, Tio, enganxo. Joey Penix, Això es veurà bé? eres gordo, sí. Tranquis. Tranquis, que estamos en pantalla. DJ Cáncer. DJ Cáncer. Què fas, tio? DJ mal de pansa. Què és aquesta convenció gay de merda, tio? Aigua. Anda, tira. No us ha de prendre pel collons, vull matar. No! Jo, he estat jo. Això rauxa, Sí, sida. Espa. Tu què et passa, fill de puta? Jo, el que No, passa... mira qui ets, mira. M'estàs vacilant. Bona. Bona aquesta, bona. Això... Dolphin Dive és aquí dalt. Això és youtuberisme d'alta qualitat, tio. Una mierda. Oh, Dolphin Dive des de la puta finestra, a veure si ho puc fer. Dolphin Dive! Qui m'ha matat, tio? Jo. Els déus. Para! Què fas? Para! No ho feu, sí, no ho feu. És culpable. Culpable! Tiro cabeza. Culpable! Mira aquell fill de puta! Deixa, molt molt, aquest. Perquè no te'l menges, maricona. Què fas saltant? Tiro cabeza. Eres gorda. Ai, maricó. L'homosexualitat és un pecat, però no és un insult. Ai, però on estàs? Un pegat pels ulls dels déus. Sant Pere gay! Sant Pere Què gay! fas, xaval? Oh! Mira aquell! Mira aquí la Xaval. finestra! M'has apunyalat, fill de gran puta. És que es va. No es val, ningú Sí que es va. Sí que va, sí que va. Quedem-nos un moment tots aquí i saltem junts. Aquí dins, veniu. Molt bona, bona. Fem alguna cosa així, va, Alberti. Va, tots al jardí. Tots al jardí, aquest, al jardí. El de la casa verda. Vale, Ja ho guapo. espereu-me. No us mateu, vale? Jo el mato. No, en sèrio, veniu. On sou? El jardí de la casa verda, podeu venir una Allà, puta mira. vegada? Ets que... Aquí, aquest, vale. Tots cap aquí. Alta. Hombre. Saltem, On sou? Vale. Va, per sota. Espera. Jo estic aquí, ja, va. Podeu fer el favor a ser davant. On sou? Qui està tirant coses, ja? No. Vale, ja. Pareu! On sou? Toma! On sou? A la merda! No, pareu. On sou? On sou? Tio, què és això? Quedem un lloc. Càncers, on sou? Quedem tots dins del camió Quedem aquest. aquí, rei, loco. Tots al camió. A la de 3 comencem a disparar a fondo. Vols parar a fotre't amb el càncer, me cago en la puta. M'acaba de passar. Què dius, el càncer? Ai. No tinc res. Sí, tu no. El teu germà sí. Oh, i puc, Oh, el seu fill de la puta. Carajo. Así el huevo. Oh, Fills de puta, tio. racha de trets, l'RC XD. Vamos a... Anem a provar. Fem una cursa de RFX. Qui té l'RC? Se l'ha menjat el Juli. Joey Penis comentando ahí en Nuketown, partido de 4, pantalla dividida. Toma. Caza cabeza. Tot el cul. Per què no em xupes la polla? Perquè no te la trobem, Albert. Oh, que bona. Oh! Arnau ahí. Arnau el polla grande. Anda, Oh! Alberti, ets un cabronat. Dos que me'l caucàsia seguits. On ets tu, Albert? Era un tomahawk? Just darrere Una teu. caminatat? No té ganivetat. Té tomahawk, això. Doncs no. Oh, caminires! Que el pull en blanc. Sí, l'he matat jo. És que no veig res, No Sí, t'he sí, matat pues tu. Joel, aquí. No sap. Oh! Vaya tiro, chaval! Des de finestra, Ja, abans el tu també. Eres que... Sí, clar. A qui he matat ara? El gordo del... A mi, Marc. Oh! El Marc. Però m'he tret una ratxa, tio. Sí, però jo et metré jo, la meva ratxa és RCXD. Vinga, vamos. Hala! Toma! No, qui ha sigut? Els déus. Plagereu. Com feia apu. I potser el teu germà, saps? Toma! Ah, seu fill de puta, qui ha tirat el paquet? Fuck off.
Pago contra espionaje, tio. Ets És una passada, tio. Ets un defensor del més enllà. Tu creus que m'has de donar aquesta puta merda? Sí. Pues no, tio, jo vull el Blackbird. Ets un superheroi, tio. Mira aquí mal peridot. Ah, toma. No va venir matar. Què dius, què dius? Pareu. Es muy tomajo. ¡Ah! ¡Hostia puta! Falta chavales, que no da puta cara, no sé cómo. Ja s'està acabant, això, Ya. Vale. Es que fue la última baixa. Pues no sé cómo yo, pero vaig guanyar jo. Sí. Chupa'm la polla, bro. Toma! Toma! Vengao! DJ mal de panxa. Això va per tu. Podium! No, filla! 15! Qui ho va fer? Jo. On sou, mal peridots? Jo. Creem un lloc ràpid, creem un lloc. Sí, ara. Darrere la casa! Sí, quina? Ai, que n'hi ha un aquí. Jo. Va, disparem tots. Ja he guanyat. No sé, tio. Jo no. Jo he guanyat jo, He guanyat jo, pringao! Vale, jo i el Penis s'acaba de guanyar la partida, per l'Albert i aquest últim. He guanyat, pringao. L'Arnau per últim i el Marc segon. 22 baixes, pringao. He guanyat, estan mentint, són gais. Són les meves. Va, ya está otro ratito, venga.